El conseller de Presidència, Antonio Gómez, seguirà al capdavant de la Direcció General d'IB3 de manera provisional. L'únic candidat que hi havia sobre la taula, Jacobo Palazón, només ha rebut el suport del Partit Popular i haurà d'esperar 6 mesos per ocupar el càrrec. El Partit Popular ha decidit finalment no allargar més la negociació amb l'oposició i ha duit a votació la seva proposta de Consell Directiu per a IB3, encapçalada per Jacobo Palazón, l'actual responsable tècnic. Ho ha fet en un segon ple extraordinari i tot i saber que no disposava del suport dels 2/3 de la cambra que dicta la llei. Per tant, ara s'obre un termini de mig any fins que el candidat popular pugui ser triat per majoria absoluta. Senyor Bauçà, si vostè vol dialogar, no faci aquest desbarat de passar a votació 9 membres proposats unilateralment pel Partit Popular, no faci aquesta proposta unilateral del Consell de Presidència i se poden cercar solucions. En realitat, no és una proposta, sinó que des del nostre punt de vista no és més que esparipé perquè avui comencin a córrer a 6 mesos en què el senyor Gómez ha de ser director general. Crec que vostès certen una justificació que es diu que nosaltres volem ingerències polítiques, etcètera, etcètera, que és falsa. I a més vostès que saben que és falsa perquè han estat en converses intenses amb el senyor Jacobo Palazón. La manca de consens fa que el conseller Antoni Gómez continuï al capdavant d'IB3, tot i que ja podrà comptar amb la col·laboració de qui serà el nou director d'aquí a mig any. Hi ha una proposta en firme i esta persona resulta que trabaja dentro de IB3, yo creo que tampoco podemos ocultar y desconocer que va a ser mucho más fácil, sin ser director de IB3, pues que pueda asumir determinadas funciones o responsabilidades para hacer mejor la gestión del ente público. L'oposició, que no ha presentat cap llista alternativa, ha demanat ajornar la votació i ha titllat de poc democràtic el decret aprovat avui, ja que, asseguren, no garanteix la independència política de la ràdio i la televisió pública.